Podria ser. És que entre els aficionats de la meteo comenten, ostres, és que estan manipulats, que no les deixen dir, que tenen que dir, no. Perquè l'hostaleria, perquè no, no sé què... No. No és veritat. Per això comenten... No és veritat, no és veritat. Això, l'acceptació és el que us deia abans també del factor del coneixement, no? De la confiança. Hi ha la confiança també de... Hi ha gent que ens pot creure ciegament i gent que no ens creu, no? Això és un xiste d'una revista, que és el senyor amb el paraigües, no? Que es creu que plourà i fa un sol de muerte, no? Això. O sigui, hi ha gent que ens creu sempre i hi ha gent que no es creu. Hi ha la falsa idea de que els meteoròlegs sempre s'equivoquen. Tothom ho diu. Oh, doncs el temps em posa aquí. I jo sempre els dic que cada vegada menys. I en realitat, ara és moltes més vegades la que no ens equivoquem que la que ens equivoquem. Que la que no funciona els models. La fiabilitat en què no s'equivoquen. La fiabilitat és molt alta ara dels models. Quants dies? D+1, D+2... Més enllà, bueno, depèn. Aquest any, per exemple, Setmana Santa ha anat superbé. Aquest any va anar molt bé. Nosaltres vam començar a fer pronòstic per Setmana Santa dimecres anterior. I fèiem per tota la setmana. I jo et vull dir que va anar molt bé, perquè jo dimecres, dijous i divendres, anterior Setmana Santa vaig fer jo previsió personalment dels 7 dies, amb les eines que tenia. I va anar molt bé. Molt bé. I llavors, això és complicada. Hi ha vegades que no, hi ha vegades que estàs un desastre, vale? Però cada vegada és millor. Bueno, per no allargar-me gaire més. Al final, el procés de la comunicació està l'ús que fa del que jo dic. Aquí està el que us estava dient abans de si jo dic que nevarà el cap de setmana per anar a esquiar, etc. Si tu vas sense cadenes, et pots quedar pillat. Moltes vegades, fem previsió del temps de situacions de risc que ho diem. Que sempre hi ha el debat de les rieres, i moltes vegades m'han dit, per què vosaltres no dieu a la gent, vigilin el pas de rieres, i nosaltres ja comencem a dir-ho, vigileu amb els passos baixos, vigileu, i sempre passa. Fa 2 anys va haver una situació que entrava pel sud, que jo me'n recordo, jo vaig entrar al telediari, a la reunió del telediari, el dia anterior els hi vaig dir, demà es li aparta, i haurà morts, a més perquè et facin cases periodistes, jo els vaig dir, habrá muertos, que em van dir, ara, tio, exagerada. És que és gordo, és muy gordo, van morir, crec que eren 16 persones. La zona que va entrar pel sud, a Màlaga va morir una segona gent, a Huerta, no sé quant, o sigui, va haver-hi molts morts, vale? Gairebé tots, per imprudència. Gairebé tota la gent, no és que no ho sapigués, és que, bueno, si passem, a lo millor... L'ús d'aquesta informació és una cosa que està en el ciutadà i que nosaltres, jo crec que els homes i dones del temps, podem tenir certa responsabilitat en intentar que la gent faci un bon ús d'aquesta informació. Però la responsabilitat no és nostra. La informació està, aquesta informació s'ha de donar a les escoles. Això és un debat que estaria molt bé encetar en algun moment. I després hi ha la retroinformació, el que us deia. Cada vegada més, els que ens dediquem a la comunicació o els que ens dediquem a la comunicació de qualsevol cosa, cada vegada més tenim la retroinformació, perquè cada vegada més, amb les xarxes socials, per exemple, tenim gent que ens diu això que has dit és una merda, la previsió no s'ha complert, no m'agrada com ho expliques, parla molt ràpid... És important, a la comunicació és important saber què pensa el receptor d'aquesta informació. És molt important saber què pensen de tu, saber què pensen de la informació que has donat, si els hi ha servit, si no els hi ha servit. A mi ens donen, em diuen, m'ha gustat el pelo, no m'ha gustat, la camisa que queda mal, no sé què, està gorda, aquesta cosa, no? Però bé, s'hi accepta tot. I al final, en el procés de la comunicació... En el procés de la comunicació hi ha una cosa molt important que és l'estil, la forma d'explicar. Jo sempre dic que els meteoròlegs, els homes i les dones del temps, de gairebé arreu del món, som una mica el reflex de la societat. I penso que si mires els meteoròlegs europeus, si mires els meteoròlegs americans, els sud-americans, si els mires una mica, veus una mica com és la societat en la forma en què tenen de ser. La forma que tenen d'informar.
Espanya hem creat una associació que es diu ACOMET, Associació de Comunicadores de Meteorologia, i la nostra intenció, en realitat, és millorar aquesta comunicació. Fer una mica de gremi, no? Fer una mica de... És que ens dediquem a això, reunir-nos, responc a la pregunta d'abans, diu, reuniu-vos, comenteu? Sí, doncs ACOMET, som, no sé quants socis som perquè no me'n recordo, tot i que soc la vicepresidenta, a mi se m'oblida aquestes coses, però ens reunim, el mes que ve anem a Tenerife. I anem allà i fem una jornada i parlem i ens coneixem tots. Vale? I al final allà doncs, debatim les coses que, que millor no ens agraden, que no ens funcionen, els problemes que tenim, i la veritat és que s'aprèn, dels altres s'aprèn molt. Per acabar, que ja esteu morint, us veig morint una mica, morint lentament, eh? Us vull ensenyar una mostra del que us deia, no? De que els meteoròlegs són reflex de la societat. A veure, per exemple, a Itàlia la meteorologia està en mans dels militars. Continua havent-hi militars que fan la informació meteorològica. El fet com està en mans dels militars, els militars no, són gent que no són professionals de la comunicació, per tant, tot i que portin tota la vida fent la informació meteorològica, no saben comunicar, és gent que no transmet, i us fixareu que, malgrat que estigui en mans dels militars, tenen el component de que són famosos italians, no? Veureu. Ed eccoci, ho il piacere questa mattina ad una mattina estate di introdurvi il tenente colonnello Sergio Pisani per il meteo. Buongiorno, buongiorno. La prima previsione che facciamo insieme qui in studio, allora spero che possa portare il sole tanto atteso. Diciamo che tra mercoledì e giovedì il miglioramento sarà deciso, cominciamo bene. Allora vediamo, adesso il cambiamento in alto, lì nel mezzo ci vediamo tra poco con il nostro tenente colonnello. Entro alla capsalera, no, dalla spalla a la capsalera, surt una chica guapa con un par, no? Come no? Perché son italiani. Eccoci ancora, buongiorno, ben ritrovati per questo primo appuntamento con la meteorologia. Un appuntamento che inizia proprio nel segno della continuità, il tempo prosegue così come è stato la scorsa settimana, con le correnti occidentali umide che scorrono sulla nostra regione, portando letteralmente a spasso nubi e precipitazioni. Soprattutto questo discreto il tempo al sud, al centro, scusate, migliore per quanto riguarda il sud. Intanto questa notte abbiamo registrato un complessivo aumento delle temperature minime che adesso vedremo, sono salite soprattutto sulle regioni settentrionali. Per esempio al Despunxen, és a dir, Despunxen vol dir que ja no surt en pantalla, està parlant sobre un mapa, no, això és antitelevisiu, és anticomunicació, és antitot, no? Però són els militars. Itàlia, és un país així com de contrastes, no, de paradògic, no? Una mica sense gaire sentit. Realment jo crec que mostra una mica que no tenen gaire sentit. Us ensenyo l'Argèlia perquè veieu que podem anar a demanar feina a molts llocs. Per exemple, aquí, us proposo que sapigués, a veure si algú em sap dir com es diu sol. Sol. Evidentment, no és el mateix fer la informació meteorològica a Argèlia que fer-la aquí, que fer-la als Estats Units, que fer-la a qualsevol altre lloc. Hi ha llocs... No, hi ha una associació que es diu IABM, que un dels... No sé si no és president, que és chairman, és el Tomàs Molina, que no us prou bé, però... No, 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 IABM sí que és una associació internacional, fan algunes cosetes, bueno. Supongo, no sé. I per acabar, us ensenyo México, que és mi querida Angie, que jo la adoro. La temperatura actual al sur de la ciudad de Monterrey, muy calurosa esta mañana, alrededor de los 30 grados centígrados.
mentiras. Por supuesto, la moda relativa todavía es alta en un 82%, por eso esa sensación de bochorno. La presión atmosférica es de 1.004 milibares y el viento es del noreste con una velocidad de 3 kilómetros por hora, es decir, en completa calma. Para el día de hoy continúa el ambiente caluroso, la máxima que esperamos es de 38 grados centígrados. Ya le comentaba, cielo de medio nublado, parcialmente soleado, predominando para buena parte del día, y por la noche cerramos la jornada con una temperatura de 30 para Comarca Lagunera. Allá en la zona de Dallas, igual que para Houston, 96 para San Antonio y 89 la máxima que esperamos para el área de Corpus Christi. Les recuerdo, la fase de la luna entra precisamente el día de mañana domingo, 11 de mayo, a las 22:47, como cuarto creciente. Ya quiero mandarle una felicitación súper especial a la señora Nora Martínez. Mamita querida, te mando un súper beso, que te la pases súper bien. Sobre todo, por supuesto, el día de hoy en compañía de todos tus seres queridos y sobre todo de tus hijas, que te adoramos mucho. Vámonos un corte, o más bien nos vamos al otro lado del estudio. ¡Ha felicitado a Samara! ¡Ha felicitado a Samara! ¡Qué crack! A Mèxic hi ha moltes televisions de parla hispana d'Estats Units. El model de dona del temps, per exemple, són dones del temps, és aquest. A mi me quedaria igual el vestit, no ho penseu, eh? Bueno, està millor. Mira, mira. Endavant. No. La veritat és que ells tenen, bueno, el seu model de dona del temps és aquest, han volgut una dona, hi ha moltes, no? Dones aquestes, es van fer famosa fa poc la Jimena, que van portar la Sexta, una mica vestida con làtex, jo crec que era allò que no era vida dona. És molt habitual, no?, que aquest tipus de presentadores, però és veritat que estan intentant donar-li una volta, i és veritat que als Estats Units, per exemple, que està creixent molt, la gent d'alguns estats on els hispanoparlants són ja majoria, estan intentant canviar una mica aquest tipus de... No? Perquè al final és un reflex de la societat. Al final, si tu tens una informadora, sigui de la meteorologia o sigui el que sigui, que el que va és muy apretada i ets així, no? Mires la dona i no vols informació. No? Són una mica això. Intenten canviar una mica aquesta imatge, finalment. Al final, el millor és...